crear fama, que tens que estar queixant-se de que independentment que hi pot haver una infracció urbanística, hi ha animals dins de la parcel·la on no tenen les instal·lacions adequades. Què vol dir que no tenen les instal·lacions? Pues que allí de fet que allí n'hi ha humitat i que a més allí efectivament hi ha molts llits, mosques i tot el que sigui. Què es pensa fer per part de la manera que tenen? Per la perspectiva d'Orient d'alguna manera aquestes coses tindre-les una miqueta més de control, però clar, fa, segons dic antes jo, dos anys que està queixant-se un any i mig. Entonces, en el primer moment no es va fer perquè va obrir un expedient a la de Quiera i després li s'ha contestat que això no és tema de l'Ajuntament, que és tema de la Conselleria. Però jo, segons dic antes, sí que l'Ajuntament és important. Però vostè sap més que jo. Si el tècnic de l'Ajuntament ha fet un informe en què diu que nosaltres no tenim competència per entrar a dir, doncs si vostè creu que sí, doncs faig un escrit o la persona que creu que sí. Al final no sóc jo qui contesta aquestes coses. És un tècnic, és un tècnic municipal. Jo diria que ho sàpiga de tot, per desgràcia, no podem saber, per sort, però al final jo no he mentit, nosaltres firmem el que hem fet un tècnic, si el tècnic creu que sí, si vostè creu que no, doncs diga, l'article de no sé què diu que l'Ajuntament sigui de competències i ell que li conteste, és a dir, que al final no sóc jo ni qui jo, que contesta. Entre altres coses, és més voluntat que no tècnica, perquè a l'hora de la veritat l'Ajuntament sí té competències urbanístiques, efectivament ha exercit una competència urbanística, en els dos, un està intentant complir-la, l'altre no està intentant complir-la, i efectivament, clar, l'exercici de la competència urbanística equival a que facin les instal·lacions, perquè no són les que no facin les instal·lacions. I l'altre també que complís la normativa urbanística. Tots, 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 quan tu li se tolera o no li se tolera, jo ell. Li se tolera, és a dir, si tècnicament el tècnic considera que l'estabas, no, respecte al tema tuyo, aquí no és que m'agrada, si tècnicament el tècnic considera que l'instal·lació que té aquesta persona, després de les denúncies que té aquesta persona que té una infracció urbanística i li s'ha dit que tinga que arrimar aquestes cases, aquesta casa per fabricar aquest llit, no? Suposa que és aquesta persona. Però si no vas parlant, jo vaig entenent, de manera. Vale, aquest tema ve de la teva legislatura, que nosaltres tenim, això és el que estava en això parant, i nosaltres l'únic que hem fet és per part del tècnic urbanístic i per part del tècnic agrícola i fer-me cada un per la seva part. Doncs ara entrem en el tema. Ara, ja que vostè sí que ho sap, entrem en el tema. Entrem en el tema. Entrem en el tema. Que vostè està fent el projecte, vale? No, independentment d'això, però això no és el que vol. Això no és el que vol. Vamos a mirar, eh? Bueno, el que vol dir que vostè, si estic fent el projecte, permetirà que hagi escrit en l'arbres i que n'hi hagi un problema sanitari. En sèrie. Vull que hi hagi que tingui un problema sanitari. Per tant, a partir d'ara, haig d'explicar-li. Fem el que. Per un costat està la competència urbanística. Per què vostè tolerarà o no la tolerarà? Suposa que tot igual. Suposa que tot igual. Però independentment, n'hi ha, deixem acabar de parlar, que vostè tingui una miquila de situació. En tinc molta més que tu. Molta més, en sobre que baixa. Jo crec que no en té gens, ni una gota. Tira. Val, tira. Independentment d'això, hi ha un problema sanitari. Un problema sanitari on n'hi ha uns animals. Aquests animals, teòricament, segons diu la llei, tenen que formar part d'una explotació. No, d'un nucli zoològic. No, senyor. No? No, senyor. Veu? Com vostè diu les coses d'avui, doncs no. Té que ser una explotació equina de xicotet de capacitat. Vale? Doncs quan tens una explotació equina de xicotet de capacitat, ahir equivalen unes instal·lacions. Que ja li dic, a mi em dona exactament igual que li faci complir, com que no li faci complir. És la seva competència i és el seu problema. Per tant, si no hi ha l'explotació o les instal·lacions que l'explotació equina equival, ahir hi ha un problema sanitari. Jo ja li dic, no entrem en tema urbanístic, sí entrem en tema sanitari. Per això vull que conste, perquè si passa alguna cosa sanitàriament, sap que vostè tindrà la competència i vostè tindrà la responsabilitat. No dic que estic tot amb més. El que he dit, al final, el que digui jo. Jo ja t'ho he dit abans, i t'ho torno a repetir ara.
per part dels dos propietaris que saps que estan en conflicte ja fa molt de temps, uno denuncia l'altre. La denúncia d'un arriba un tècnic i la denúncia de l'altre, ja ho diem després del camp, però està, no res. La denúncia de l'altre arriba un tècnic, un que és l'administració urbanística i l'altre el que... Bueno, un tècnic informa de la part urbanística i el tècnic informa de la part agrícola. Si el tècnic informa, és a dir, jo tinc un informe que diu això, dir, jo no puc dir pues al tècnic que és valor, jo em preocupo, no, em preocupo el tècnic. El tècnic no té una responsabilitat, no sóc jo. Jo si tinc que... Si tinc que anar contra algú, diria contra el tècnic a informar, i jo... Jo no, si passa alguna cosa farà, ara, jo crec que aquesta persona, quan uno firma una cosa, està molt convençut de la cosa que firma. Pues jo ja m'he que és convençut. Jo no tinc fer res més que el que tinc que fer. Perquè dic jo que les persones poden reclamar si creuen que no és correcte. Hi ha procediments de reclamació. Independentment del tema urbanístic, el tècnic va contestar, que el tema de la instal·lació de l'instal·lació si per instal·lació quina, és que vas a conseguir jo. En part, té raó. Però efectivament, ahir en un terminal està coordinat, a més, que no estan en les condicions de poc, perquè si tingueren les instal·lacions de poc, estarien en les condicions de poc. No tenen ninguna instal·lació, tenen una instal·lació que ha cregut el propietari, per tant, no tenen, així tenen de clarat algo. Jo crec que no. Entenc jo que no, per tant, no hi ha instal·lació que pugui albergar aquests animals, i aquests animals per un costat tenen, no estan còmodes, per dir-ho d'alguna manera, que la llei diu que efectivament tindrem una instal·lació on els animals estiguin còmodes. I per un altre costat, quan vol, se'n farguen fins al tobill, per dir-ho d'alguna manera. I allí no en veu a ningú. Això no és competència seu, és competència del propietari. Però efectivament, si a vostè l'ha denunciat, si a vostè li ha denunciat aquesta situació, d'alguna manera haurà exigit que això es complisca. Jo n'hi he previst, però efectivament, ahir, a més, hi ha una sèrie de defecacions que no és que hem de dir, vostè com sabrà, efectivament, quan m'ho ha dit, el de l'Hospit Tigre, allà hi haurà una femta, per dir-ho d'alguna manera, jo no dic, que d'alguna manera facilita la cria de qualsevol tipus de mosquit en més quantitat de l'animal. Per tant, si a més estem tolerant tot això, doncs a més que l'últim de la competència.